Realment el Consell està ausent pel que respecta a Castor. No està fent el que s'espera d'un govern. No està defensant els ciutadans i ciutadanes de les comarques del nord, que són els que estarien en perill si es reobri la planta de Castor. No està defensant el nostre medi ambient. No està defensant el sector pesquer. Està desaparegut. Està amagat, deixant fer el govern central. Un govern central que sols està preocupat pels beneficis econòmics de l'empresa de Florentino Pérez.